Vinga, cada dia es posen 17 multes per orinar al carrer a Barcelona i se'n cobren la meitat. O sigui que se'n cobren 8. La meitat d'una d'aquestes és perquè suposo un dels pixaners punits s'esperava un import la meitat més barat i no sé, clar, són aquestes estadístiques que no quadren, no? Sí. Les sancions van de 300 als 1.500 euros, porten gairebé 300.000 euros recaptats. Hola. I això és una opinió totalment personal meva, però jo crec que les aigües menors s'han de prohibir, però amb les majors s'hauria de ser més tolerant. T'explico per què. A veure. Jo crec que si assegures una certa consistència en la textura de la femta, que no s'escoli carrer avall, i vas vestit amb barretina, pantalons de pana marrons i espardenyes de vetes, crec que no sols s'hauria de tolerar, sinó que s'hauria de remunerar per foment de la cultura catalana. I tant. Sí o no? Clar, Sí. bueno. Home, Totalment. Tu vas a Roma i al Colosseu hi ha centurions fumant, que fumant a cada cantonada, bueno, cada cantonada no, perquè és rodó, però vull dir, tot arreu, per fer-te la foto. Doncs aquí caganers del pessebre, quin mal hi ha, a Barcelona caganers. No estaria malament, sí. Llavors tinc una pregunta, una consulta, tu que estàs més viatjat que jo, metropolitanament parlant, diguéssim. Ginyar directament el contenidor de l'orgànica en la posició de gallina fent un ou és delicte? O sigui, tu... Hosti, d'entrada és incòmode, això segur. Delicte no sé. Bueno, hi ha gent molt hàbil, hi ha gent que, hòstia, diu, jo veig un tio això i diu, hòstia, ves al càsting del Cirque du Soleil que t'agafen, perquè vull dir... Quasi que sí, no ho sé si és delicte.